A partir paso yo. Mira, Rosé. En algún lugar de un gran país. Tots els animals que la gent no vol, que han sigut abandonats. Tot això comporta moltíssima feina. Llavors, tot això comporta uns gastos econòmics, un esforç físic i dedicar-t'hi cada dia i bastant temps. A l'Ajuntament ens dona subvencions, però un cop a l'any i no el que pertoca. Llavors nosaltres vivim molt del tema dels voluntaris, dels socis, de donacions. Molta gent ens porta menjar, ens porta llaunetes, mantes, joguines pels gats, lo necessari pels animals. O sigui, tens alegries i sobretot tens moltes tristeses. Nosaltres, els que estem aquí cada dia, tots els gossos és com si fossin nostres. Llavors, el tema de l'adopció, per exemple, no li donem un gos a qualsevol o un gat a qualsevol persona que ens vingui. Què passa? Que han tingut una vida molt dolenta abans de venir aquí i el que volem és que trobin una vida millor. Què s'ha de fer quan adoptes un gos? Vale, pagues els gastos veterinaris de l'animal. El gos o el gat no el pagues. Llavors, per adoptar un gos, pagues el tema de xip, les vacunes, la castració, els testos de leishmaniosis, que us explicaré el que és, desparasitació interna i externa. Em sembla que no em deixo res més. Ja, bueno, ja les analítiques. Llavors són 245 euros. Quan hi ha excés de gossos, això és un caos, perquè vam tindre que fer dues instal·lacions noves de gàbies perquè no ens hi cabien els gossos aquest estiu. O sigui, va ser una passada el tema d'abandonament que hi va haver. Sí, tenim un contacte a Alemanya que fa molts anys que treballa amb nosaltres, bueno, treballa, col·labora, vale, perquè ella no cobra res, es dedica la major part de la seva vida en buscar famílies pels gossos que tenim aquí, sempre tenim un seguiment, fotos, vídeos, i cada any fem una trobada a Alemanya, ens desplacem, ens anem partint de voluntaris i de col·laboradors i tot, i ens desplacem a Alemanya i ve tota la gent amb els gossos i és superxulo, perquè els gossos també se'n recorden molt de nosaltres. Si algun gos el trobeu i té xip, sí? Primer truqueu a la família, suposo. Sí. I si no fan res, si no venen. Normalment, si un gos té xip, truquem a la família depenent de l'estat del gos que està, de l'estat en què està el gos. Llavors, si un gos, que ja us ensenyaré un que tinc, que té tela marinera, està en molt males condicions, el que fem és parlar amb l'Ajuntament i intentem que el gos no es torni. Intentem salvar-lo i buscar-li una altra nova família. Abans obríem matí i tarda, perquè així sortíssim més i tal, però vam tindre un problema, de que els gossos aquí només els podien donar a menjar el que és el migdia, perquè el vespre és molt complicat i hi ha molts animals. Llavors ens vam trobar que els gossos, quan a les tardes, és normalment quan estan més tranquils. El veure cúmul de gent, gossos passejant amunt i avall i tot, com que ja tenien el menjar a l'estómac, es posaven super nerviosos, donant cops a les valles, bueno, quan es posen a vegades que no coneixen, i vam tindre dos casos que van tindre una torsió d'estómac i es van morir. Llavors vam dir que a les tardes no es passejava més.